Molt contenta com a alcaldessa de Tortosa i també com a presidenta del Patronat de Turisme de la Diputació de Tarragona d'haver aconseguit este fons Next Generation que ens permetrà poder executar la continuïtat de la Via Verda des de Tortosa fins a la Ràpita, passant pel poble de Vinallop. Ens uneix també Tortosa amb Vinallop al circuit ciclista i ens uneix també amb un dels pobles del municipi, passant per Roquetes, Amposta i fins a la Ràpita. Per tant, ens uneix amb el Delta de l'Ebre i ens suposa també a la vegada poder donar continuïtat a la via de la Val de Zafán que vam generar al seu moment i per tant també se suma als quilòmetres que tindrem d'espai cicloturística i per tant de noves oportunitats en aquest sentit pel segell que tenim també cicloturístic a la ciutat de Tortosa. Amb següents fases, l'objectiu també és poder aconseguir finalitzar els trams que ens queden entre Tortosa i el Delta de l'Ebre a la banda de Riumar, per tant també aconseguir aquests nous trams, també que se'ns uneixi amb l'estació de l'Aldea Amposta Tortosa i per tant també aconseguir aquest enllaç i finalment l'última fase poder aconseguir també arribar fins al canal. Per tant, aquesta actuació que respon també als objectius de desenvolupament sostenible que tenim com a ciutat Tortosa 2030 i que a la vegada ens genera més actius turístics, però a la vegada també més oportunitats per a Tortosa i per a les Terres de l'Ebre.